Hola, en aquest vídeo us ensenyarem a fer un pòster mitjançant el programari bàsic de presentació PowerPoint. A internet trobareu milers de plantilles amb les que podreu realitzar un pòster fàcilment, però si decidiu fer-ho vosaltres des de bon principi, seguiu aquest tutorial. En primer lloc obrirem el programa i utilitzarem la diapositiva 1 com a base, però abans de començar haurem d'especificar els aspectes formals que ens hagin indicat. Nosaltres, en aquest exemple, partim del supòsit que ens demanen un format vertical i una mida de 120 x 90 centímetres. Per això haurem d'anar a Disseny, Mida de la diapositiva i a Personalitzar mida de la diapositiva indicar-li que volem una orientació vertical i una mida de 120 x 90. Per tal de fer un bon disseny, és recomanable activar el regle, les línies de la quadrícula i les guies. Això ens permetrà inserir elements com capses, quadres de text o imatges de manera harmònica i proporcional. A l'hora de treballar, podrem apropar i allunyar la diapositiva segons ens convingui. Això ens permetrà saber si el text és llegible pel públic segons la distància recomanada de 2 metres. Això ho podrem fer des del zoom o bé des de la part inferior dreta de la pantalla. Ara mateix la diapositiva presenta un fons de color blanc. PowerPoint ens permet jugar amb el disseny del fons a l'apartat Disseny, Temes i després jugar amb les seves variants, o bé el podem personalitzar triant el color que més ens agradi i afegir els efectes de transparència o textura. Un cop establit el format, ja podem començar a traslladar el text. El text es pot ordenar dins del pòster mitjançant una forma i després, dins d'aquesta, amb un quadre de text, escriurem el text. D'aquesta manera, anirem disposant a la diapositiva les diferents parts del pòster. A formes escollirem la forma que més ens agradi i arrossegant-la, la distribuirem al llarg de la diapositiva, simulant les diferents seccions. Aquí disposem la part del títol i a continuació simulem les columnes. Podem canviar el color del fons segons els colors que ens ofereix el programari o bé el podem personalitzar. Començarem pel títol. El títol sempre es fa amb la font en una mida més gran que la resta del text. És el primer que llegirà el públic i ha de ser el mateix títol que el treball que estem presentant. Ho podem inserir dins d'una forma i afegint un quadre de text, on haurem d'establir el tipus de lletra i la mida. A sota del títol, sempre haurem de posar nom i cognoms de l'autor. Amb una tipografia uns quants punts inferior a la del títol. Hem deixat un espai a la part superior esquerra del títol per posar el logotip de la institució. Nosaltres el tenim ja descarregat i només cal recuperar-lo a inserir imatges on la redimensionarem i la mourem al seu lloc.
Ara ja podem començar a treballar en la part central del pòster, on anirem disposant els elements del pòster seguint el nostre disseny, que pot ser asimètric o bé en columnes, com farem a continuació. Per això, haurem de tenir una idea prèvia de la disposició dels elements del pòster, on anirem afegint directament les formes que, ombrejades amb el mateix color, aportaran uniformitat. Cadascuna de les formes correspon a una secció del pòster, per tant, haurem de posar el títol de cada secció destacat sobre cadascuna de les formes. La tipografia del text pot ser diferent allà on hagi de destacar, és a dir, el títol i els encapçalaments de les seccions pot ser la mateixa però de mida diferent, i després el text un altre, sempre que aquestes es complementin i afavoreixin el disseny. Les dades visuals són un element molt important als pòsters científics. PowerPoint et permet afegir taules i gràfics d'elaboració pròpia. I important, si afegiu imatges d'altres autors, penseu a citar-les correctament i inserir-les segons l'estil més adient a la vostra disciplina. Nosaltres us recomanem que us acostumeu a utilitzar imatges d'elaboració pròpia i imatges amb llicència Creative Commons. Totes les cites que feu al pòster, com les imatges d'altres autors, hauran de tenir la seva corresponent referència bibliogràfica a l'apartat de la bibliografia. Us recomanem que mireu pòsters científics per internet. Trobareu molts exemples al repositori de la Universitat de Lleida i si teniu qualsevol dubte, podeu adreçar-vos a la vostra biblioteca o deixar-nos la vostra consulta a través del Pregunta. Salut i bona feina!